Smile and Learn. Un pastor ha de passar un llop, una ovella i una pastanaga a l'altra riba d'un riu. Disposa d'una barca en què només hi caben ell i una de les altres 3 coses. Si el llop es queda sol amb l'ovella, se la menja. Si l'ovella es queda sola amb la pastanaga, se la menja. Com ho ha de fer? El pastor passa primer l'ovella, la deixa a l'altra riba i torna a buscar el llop. Un cop ha creuat, deixa el llop i torna amb l'ovella. Deixa l'ovella i creua amb la pastanaga. Deixa la pastanaga amb el llop i torna a buscar l'ovella. Cansat? Ja està! El pastor té les 3 coses a l'altra riba del riu. Han estat uns quants viatges, però tots estan fora de perill. O no? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.